10:24, avui a l'Aquí Catalunya, ho dèiem ara, ens visita Sabor de Gràcia. Sabor de Gràcia és un grup de rumba catalana que neix l'any 94 i 3 anys després treu el seu primer disc, Tots els colors, amb nous temes propis i una versió de la cançó de Joan Manel Serrat, Me'n vaig de peu. I de la teulada vermella i la festa en fons, l'escala fosca i l'imatge vella. L'any 2000 participa de la banda sonora de la pel·lícula El Gran Gato i més tard publica El Mundo Baila. Que caïlla. I més tard vindria la cançó de la rumba, Sabor Parrato i Sabor a Peret. La seva música els ha dut a fer gires internacionals a Venezuela, Puerto Rico i als Estats Units. Concerts solidaris, nombroses col·laboracions i una nominació als Goya. L'ànima del grup és el Cicus Carbonell, el seu fundador, a qui se'l considera l'hereu de Peret i un promotor de la cultura gitana. Amb 6 anys tocava la guitarra i amb 8 va pujar dalt de l'escenari. A aquella edat, el Gato Pérez ja li va oferir gravar un disc, però el seu pare no el va deixar per massa petit. Des d'aleshores ha plogut molt i del Sabor de Gràcia ja n'han passat 30 anys. Ho celebren aquest dissabte a la sala Paral·lel. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Ay, que no, que tú vayas al cine, porque tú vienes muy apretada. Ay, que no que tú vayas al cine, porque tú vienes muy apretada. Cicus Carbonell, bon dia. Bon dia. 30 anys. Sí, noi. Com t'han passat aquests 30 anys? Massa ràpid. La vida passa molt ràpid. Ara, quan penses en 1994, què? Quan començava? Mira, era més guapo. Estava més prim i tenia més cabell. Només et diré això. Home, però ara tindràs coses que diràs... Home, ara l'experiència que tinc ara no la tenia abans, això és veritat. I sobretot, quan mires enrere, veus que, bueno, alguna hem fet bé amb la rumba catalana, no? Quan veus tants artistes, tant nacionals com internacionals, que amb aquests 30 anys han col·laborat amb nosaltres, amb Sabor de Gràcia. Amb tantíssima gent? Sí. No només de la rumba, eh? No, vull dir, podia dir des de l'Steve Howard, el cantant de Marillion, ha col·laborat amb aquest disc, el tindrem al concert nostre, el Ziz Ibrahim, el guitarra dels Stone Roses. Quina xulada. Sí, després l'Òscar de León, ara ha col·laborat amb nosaltres Toni Zúcar, que va guanyar el Grammy l'altre dia, el Gilberto Santa Rosa, el Gypsy Kings... Una bogeria. Estrella Morente, Los del Río, Charangos... Quin t'ha fet més il·lusió? Tots. No podria dir uns que altres, no? El que passa que jo, vulguis o no... Clar, a veure, t'explico. Des dels 6 anys escolto música llatina. Llavors, quan tu escoltes gent que tinga els seus LPs i has pogut tocar amb ells, com el cas de Jovan Hidalgo, que vam tocar junts, amb el cas de Deix Valentin, en Pau Descansi, que vam tocar junts a Puerto Rico, o Roberto Roena, en Pau Descansi, que vam poder estar junts, clar, dius, ostres... I després, bueno, l'Steve Howard, no? Jo també segueixo Marillion, que m'agrada, i dius... He cantat junts amb el seu... Una cançó d'ells, ells en anglès i jo en català, no? És que heu fet les Amèriques, vosaltres. Bueno, sí, hem fet Amèrica, sí, si ho dius així, sí. Com es viu, allò? Allà és molt guapo. És molt guapo perquè... Són més passionals, són... Bueno, allà la música és... O sigui, aquí el futbol, la política, no? Allà és la música i després la política. Ah, sí, el que vertebra un país és la música, eh? Sobretot Amèrica Llatina. El que és Puerto Rico, el que és Venezuela, Argentina... La música es torna en bojos. I sobretot la rumba catalana, perquè el concepte de la rumba catalana d'ells és Gypsy Kings. Gypsy Kings, eh? Clar, i bueno, Gypsy Kings fa rumba catalana, però diferent ventilador. Per això tinc la guitarra aquí. Has vingut amb la guitarra, sí? A veure... Està una mica desafinada, de bon de No, però això l'afinem en un moment. Sona bé fins i tot desafinada. Bueno... Bé, aquí tinc el xivato. Ara sí, està afinat. És que no hem fet soroll perquè pogués afinar tranquil·lament. I ells, el Gypsy Kings, fan un ventilador. Fan això, vale? Total. I nosaltres fem això. Clar. És veritat. Són ventiladors diferents. Quants ventiladors hi ha? 7. 7 ventiladors? Sí. Per exemple? Per exemple, bueno, t'he fet 2. Sí.
Això aquest. també és ventilador, eh? Clar. Això és quan estem a la lletra. Vale? Que xulo. O aquest. Després podem picar amb el ventilador aquí, que sona més agut a la fusta, Sí. o aquí, que sona més greu. I cada cançó té un ventilador diferent. Clar, això molta gent no ho sap. No. Va, gaudeix de la música, vibra... La majoria de gent no ho sap. Coneixem prou de la rumba catalana? Tu ets un dels impulsors de la rumba com a patrimoni. Sí, sóc el vicepresident de la Plataforma per la Defensa de la Rumba. La presidenta és la Rosa Pubill, la filla del Peret. Sí. I clar, és un gènere molt gran, el que el fem molt petit. Els catalans tenim la mala costum de les coses nostres d'aquí no valorar-les i fer-les petitetes. Per què no ens ho creiem? Perquè després sí que ens agrada la rumba. I Clar. tenim grans exponents moderns, no?, que l'han fet evolucionar. Clar, bueno, jo crec que passa en tot. Hem tingut el millor centrecampista del món, que ha sigut en Xavi, que va guanyar Eurocopes, Mundials, títols amb el Barça. I tothom dèiem, no, que guanyi el Messi, que en tindrà més que Cristiano Ronaldo. I a l'hora de la veritat, qui s'ha baixat el sou i que ha vingut aquí a entrenar i a treure jugadors de la pedrera ha sigut el Xavi. L'altre s'ha anat cap als Estats Units. Està bé que reivindiquis Xavi ara, que està tan poc de moda reivindicar Xavi. No, bueno, reivindico el que és nostre, el que és d'aquí. I el Xavi, per mi, ha sigut el millor centrecampista que mereixia la pilota d'or. I se li va donar, allò, una pressió mediàtica. Messi, que en tindrà més... A mi què m'importa? Perdó, No, què està bé. m'importa el Messi i el Cristiano? A mi el que m'interessa són els de casa, i els de casa és el Xavi. A Sabor de Gràcia I no els el hem conec, situat... no el conec personalment, no us penseu que sigui amic meu. No, ho dic perquè és just. No, et deia, a Sabor de Gràcia els hem situat on han de ser? Bueno, jo això no ho diré, això ho deu ser vosaltres. A veure, la rumba catalana és una música que ja parteix, o ja se l'etiqueta minoritària. I la gent de la rumba catalana no tenim les mateixes oportunitats o el mateix nivell d'audiència que les altres músiques. Tampoc ara, No és perquè sigui millor o pitjor la música, perquè, hi ha mitjans o hi ha llocs que prefereixen altres o festivals que no ens programen o que, jo ho vaig dir l'altre dia, el discurs, quan van guanyar els Premis Enderroca la trajectòria, ho vaig dir molt clar. I només, si s'entreteniu a mirar els grans festivals de Catalunya, sempre veureu, o quasi sempre, els mateixos cartells, la mateixa gent. Mira, quan un promotor ajuga els seus diners, tu amb els teus diners fes el que vulguis. Però quan tu agafes i reps subvenció pública o reps un reintegrable de l'ICEC, que això ho fan tots, o la majoria, hi ha uns diners que són meus, també. I m'hauries de programar. És a dir, crèdits públics que després han de tornar, però amb uns interessos molt favorables, etc. Clar, o sense interessos. Tot això ho coneixem, els que són del ram. El que passa que ningú s'atreveix a dir les coses. Jo, entén-me, per la rumba, no per mi, A mi, jo ja et dic que dintre de 10 anys vull fer un pas al costat. Què dius? Sí. O sigui, no arribaràs a celebrar els 50 anys de Sabor de Gràcia? No, no ho crec. Per què això? Perquè no, perquè jo ara tinc 50 anys, en tindré 60 si Déu em conserva la vida, faré la gira dels 40 anys i jo, al cap, ja m'he ficat la meta de fer un pas al costat. Per què? Perquè, mira, tu veus... Hi ha artistes que tu els veus dalt d'un escenari i dius, ostres, que bé que canten. Jo ara et diré un artista, per exemple, el Moncho, el rei de bolero. Quan jo te parlo de Moncho, el nivell teu és de dir, ostres, aquest tio cantava molt bé, no? Sí. Ara te puc dir un altre artista, que no et diré noms, però hi ha vegades que arriba un artista amb 70, 80 anys a veure dalt d'un escenari i fas, pobret, com ha quedat. O sigui, no tothom és Rafael, no tothom és Mick Jagger. No. Però tu no ho saps. Ells són una espècie en extinció, però hi ha artistes que a vegades jo els he vist en directe i el mite m'ha caigut. Però tu, per exemple, no saps si arribaràs als 60 en aquest estat de salut de Mick Jagger. Ja, però el cap el tens que de dir, aquesta és la meva meta. Després, si vols estirar o no, ja veurem. Però jo, sincerament, porto des dels 17 anys treballant amb la música, amb la rumba catalana. I jo, això sí, no em vull morir sense veure-la reconeguda com a patrimoni cultural i immaterial de la humanitat. Això sí, és un repte ja personal. Ara és feina o és forma de vida? Per mi, és forma de vida, sempre ha sigut una forma de vida. A banda, també és feina. Però jo hi ha coses... La majoria de coses, amb la rumba catalana, si veiessis les hores que invertim en la candidatura,
i sense cobrar una pesseta és que és forma de vida, si no seria impossible. I com de prop o de lluny està aquest reconeixement? Com de prop o de lluny? Perquè em sembla que ja fa un any que ho esteu batallant, això. Bueno, ara al mes de maig, ja, diguéssim, el Consell Territorial de cada comunitat votarà per si la candidatura és oficial o no. Si és oficial, llavors, diguéssim, el Ministeri ha de dir, ho presentarem a la UNESCO tal any. Si Espanya va sola, si va de la mà, en aquest cas de França, que hi ha moltes opcions, es pot presentar quan es vulgui, perquè és una candidatura internacional. Anem a escoltar una miqueta més de Sabor de Gràcia, va. Podemos engañarnos, tratar de maquillarlo, mirar para otra parte, silbar disimulando, pero será lo mismo en cada cumpleaños. La ciencia la ha intentado y todo ha sido en vano. Hay cremas para arrugas, hay pechos operados, caídos o bien firmes. Avanza el calendario. Pero no te preocupes, le pasa a todo el mundo, más ricos o más pobres. Avanza el calendario, mejores o peores, amigos o extraños, todos se hacen mayores en cada cumpleaños. Aquest tema és claríssim. És meravellós. Tu com diries que s'ha adaptat la rumba a aquest nou panorama? Bueno, a veure, la rumba jo sempre he dit que és com el Dragon Khan del PortAventura, no? Que puja, baixa, fa la volta, i es va adaptant als temps, però mai mora. Com és que té aquesta capacitat d'adaptar-se i després tampoc per brillar, això que deies tu abans, a festivals, a sales... Bueno, a veure, el que no estigui programada en diferents jocs no depèn del gènere, depèn dels programadors. El públic ve i paga quan té que pagar, no? El que passa que s'ha considerat sempre la rumba catalana com aquella bermuda que tenim a l'armari, i quan cap allà al mes de juny la traiem, ens la posem, és gratis, i a l'octubre, que ja comença a fer aquell temps, pum, l'amaguem fins l'any que ve. I la rumba és per tot l'any. La rumba és per tot l'any? És per tot l'any. En el teu cas, per tota la vida, ho dèiem abans. En el meu cas, sí. En el meu cas, jo la meva vida sense la rumba catalana no sabria explicar-te-la. Ara, quan revisites aquell 1997, aquell Tots els colors, vosaltres ja cantàveu contra el racisme, fa 30 anys. Sí. Torna a ser avui més necessari aquesta reivindicació? Bueno, i ara han tret una cançó, també, que es diu, en català Marquem un gol, en castellà Marcamos un gol, amb unes jugadores de futbol femení, del Can Llong, i no només estem cantant el racisme, contra el racisme, millor dit, sinó contra la xenofòbia, contra el masclisme, contra la LGTB-fòbia. O sigui, ha avançat en vez d'anar enrere. Tu creus que estem en retrocés? Home, només ho tenim que veure. Donald Trump, extremes dretes... Extremes dretes, que bueno, que només, a mi jo només de pensar-ho em fa por. Tu ets seguidor de l'actualitat? Més o menys, quan puc. El que passa és que no m'agrada mirar les notícies dinant. Ah, sí, No, perquè em senten malament. És normal. Prefereixo dinar i després veure-les. Absolutament. Perquè és que veus cada cosa que dius... No és fàcil. Vull dir, és que la gent es pensa que viurem 3 vides. I vivim una vida i no tenim un contracte que ens digui arribareu als 80 o als 90 anys. Que es viu un cop. I tant. I això de les armes, de matar-se... Escolta'm, per què tot això? Vull dir, intentem viure en un món millor, disfrutem el temps que estem en aquest món, intentem, sobretot, ajudar la gent, no? Que és el que es tracta, perquè avui tu m'ajudaràs a mi i jo demà te podré ajudar a tu. No? I tant, és l'empatia, la col·laboració, i al final aquesta vida sempre és millor rumba. Tu vens amb la guitarra, escoltem una miqueta més de guitarra i després seguim xerrant? Què vols que faci? Doncs quina vols tu? És que, clar, jo a aquesta hora no m'atreveixo a demanar-vos grans coses perquè sé que és complicat. Mira. Això és un atracament, Bueno, després pujarem una miqueta més el taló i ja està. Vinga. Un vent distintiu de la nostra terra, un batec vibrant que ressona sempre. Les palmes repiquen i t'omplen d'energia. Els cors ja pinten una gran harmonia. Balla l'ànima, balla el cor, plens de vida, plens de passió. Un somriure a cada cançó, gràcies al teu ventilador. Perquè la rumba és catalana, és catalana, és catalana. Perquè la rumba és catalana, és catalana i molt gitana. Perquè la rumba és catalana, és catalana, és catalana. Perquè la rumba és catalana, és catalana i molt gitana. Perquè
la rumba no para, no para, no para, no para. La rumba no para, la rumba no para, no. Capa la UNESCO, la Portulló. Para, no para, no para, no para. La rumba no para, aquí a Catalunya cadena ser. La rumba no para, no, no para, no para, no para, no para. La rumba... Moltes gràcies. Bueno, i ens has fet una falca gratis. Sí, això és un somni. És un somni. Sempre podem pactar. I tant. Escolta, 15 de març, Sala Paral·lel 62. Això serà una festassa de les grosses. 2 hores de concert, on tindrem les col·laboracions, a banda de tindre una banda de 15 músics de sabor de gràcia en metall. Que xulo. El que ningú es pensa, no? Tindrem a la Lucrecia, Maria Toledo, el Juan Carmona, de Ketama, Sí. el Pep Sala, Original Elias, 31 Fam. Tindrem també... És que n'hi ha tants que me'ls deixo. Quina xulada. Els Barceló Brothers, que venen d'Irlanda, Sí. l'Aziz Ibrahim, el guitarra dels Stone Roses. Tindrem el Muchacho, tindrem el José de los Fernández... Però si no hi cabreu, els camerinos. Bueno, els camerinos ja s'apretarem com els hermanos Max. Però que xulo, Habrà cos de ball, també, habrà la companyia Sensaciones Flamencas, una parella que ballen molt bé, que és el francès Amador i Divina Cortés. Tindrem també músics cubans, com la Marianne Rivera, la filla del Mayito Rivera, de Mamban, el Diego Coppinger, l'Ester Abreu... Bueno, quina xulada. i algun me deixo, 15 de març, nois, 15 de març, Sala Paral·lel. Compreu entrades a Sala Paral·lel 62. Sí, a les 9 del vespre. I és un concert irrepetible, que es fa aquell dia i no es fa mai No més. graveu en disc, no feu vídeo... No em facis avançar coses, perquè si no em tornaràs a portar. Jo espero ben aviat tornar a convidar el Cicus Carbonell Sabor de Gràcia, de debò un plaer. Gràcies per acompanyar-nos, per la música. Felicitats per 30 anys. Gràcies a vosaltres. I ens farem ressò, òbviament, d'aquest concert el 15 de març. Sara Paral·lel 62. Una abraçada. Una abraçada.